El que tinc a les mans és el llibre de la Mercè. Mercè, bona tarda. Bona tarda. Tens un cognom una mica complicat, ho ara de llegir per no equivocar-me, Torrentaller. Torrentaller Roca Espana, sí. Doncs la Mercè ha escrit aquest llibre perquè ella fa 10 anys li van diagnosticar una esquizofrènia, ara ens explicarà com va anar tot, i va decidir escriure com a teràpia aquest llibre i per viure les seves vivències i explicar-les i deixar constància d'ella. Quina va ser la sorpresa? Doncs que la primera edició va sortir, es va vendre moltíssim, la segona també, i està a punt ja de sortir la tercera edició. Sí. Mercè, vull explicar-te una cosa i també tota l'audiència de Lleida Televisió i que ens escoltaran i esperem que ens veguin durant el mes de juliol. Nosaltres farem un espai a partir de la setmana vinent amb Salut Mental de Lleida, amb l'associació, per explicar què són les malalties mentals i sobretot les més comunes, que moltes vegades s'utilitzen molt als mitjans de comunicació, se tornen a conèixer, que moltes vegades tenim moltes llacunes, si dir-ho d'alguna manera, i desconeixem. Coneixem el nom, però no sabem exactament què vol dir cada malaltia. Doncs nosaltres ens aproparem a l'associació perquè ens expliquin què és un trastorn bipolar, què és una esquizofrènia, explicar-nos què fan a l'associació i quin és el futur d'aquestes persones que intenten cada dia superar-se a si mateixes i les seves virtuts, en aquest cas, potenciar-les més. Mercè, quan te diagnostiquen a tu l'esquizofrènia? A mi me diagnostiquen el 1999. Jo vaig passar una temporada que tenia molta por de que els meus fills caiguessin al món de les drogues, i d'aquesta por vaig passar a l'obsessió. I em vaig anar obsessionant fins que se'm va declarar un brot psicòtic. Llavors vaig fer el que es diu vulgarment un brot psicòtic florit. És a dir, jo veia els meus fantasmes i potser els perseguia per casa amb l'escombra, m'amagava perquè sentia veus, sentia la realitat transformada, olors que no existeixen, i llavors tot això primer em vaig resistir molt a anar al metge perquè se transforma la realitat i tu veus aquelles al·lucinacions que tu veus, per tu són la realitat més viva que la vida mateixa, i llavors no et creus que estàs malalt, són els altres que se n'adonen que tu estàs fent coses estranyes, i llavors necessites l'ajuda de la família o de les persones que tinguis al teu entorn que et facin veure que has d'anar a un hospital, que avui en dia hi ha medis més que suficients perquè els malalts ens estabilitzem, hi ha medicaments d'última generació que comporten que aquestes malalties, aquests trastorns mentals es puguin reequilibrar i són molt beneficiosos. El que passa és que porten molts efectes secundaris, i al portar efectes secundaris doncs els malalts moltes vegades creiem que estaríem més bé sense medicació, i això no és cert. Perquè clar, moltes vegades quan te trobes bé a l'hora de prendre la medicació després decideixes deixar-la, no? Sí, i això no pot ser. Això és el gran problema de les recaigudes. I moltes de les recaigudes que hi ha en violència i amb aquestes coses són degudes a barrejar els medicaments amb alcohol o altres drogues i a que deixin els medicaments de patac, perquè no deixen de ser, per dir-ho d'una manera, unes drogues també, entre cometes, que t'estabilitzen les neurones del cervell i el sistema elèctric de les connexions de les neurones. Mercè, tu et trobes bé? Jo em trobo bé, em cuido, practico ioga, faig acupuntura, faig meditació, camino, vaig al club social al Porxo de Balaguer. Ara de seguida en parlarem també. I no pares de fer coses. No paro de fer coses, ara estic preparant una exposició de pintures que l'obrim el dijous. T'agradaria veure les teves pintures per la tele? Sí. Sí? Doncs anem a veure, per cert, la Mercè té un MySpace, que jo li he preguntat, Mercè, on puc veure les teves pintures? Jo tinc un MySpace. Sí. I aquí podeu veure i us podeu fer una idea del que fa la Mercè, i a més la primera quinzena ho exposarà a Balaguer. I també faràs la presentació del llibre. I també faré la presentació del llibre, si de vols, sí.
Les teves pintures, què és el que expressen? A veure, aquesta, per exemple, expressa un moment que estàs més celestial, per dir-ho d'una manera, més sublim, sense neures i sense agressivitat. Totes aquestes pintures, aquesta, per dir-ho d'una manera, és una mica més potenta, expressa un moment de més tensió i és una forma de descarregar totes les pors que tens a dintre teu. Jo em dedico a lluitar contra l'estigma i per la normalització dels malalts mentals, i ho faig pintant i escrivint. Les meves eines són els pinzells i les plomes. Has hagut de donar moltes explicacions, Mercè, des de que se't va diagnosticar la malaltia? Algunes sí, perquè la gent no ho entén, però també la qüestió és que la meva família ho va agafar amb molta normalitat, perquè el meu home em va ajudar moltíssim i els meus fills també ho van acceptar amb normalitat. Llavors vaig tindre una gran quantitat d'amics que van saber escoltar les meves neures, i quan jo intentava quedar a casa, perquè el primer que tens és una sensació de voler quedar-te a casa i estancar-te, i llavors tindre uns amics que t'ajudin, que et diguin vinga va, anem a la piscina, anem a caminar una estona, això ajuda moltíssim, perquè els malalts no entenen bé aquella frase que diu estima els altres com a tu mateix. Estimem els altres, però ens oblidem d'estimar-nos a nosaltres mateixos, perquè confonem l'egoisme amb l'autoestima, i llavors ens fa caure en un munt de depressions que és molt difícil de sortir-ne, perquè ens dessocialitzem, ens volem quedar tancats a dintre d'un armari sense fer res, sense ganes de lluitar, i llavors, a part de l'esquizofrènia, jo he tingut complicacions com han sigut les depressions. I tot la això també està catalogada com una malaltia mental. Una malaltia mental, vull dir que a vegades no en tens una de sola, a vegades en tens vàries. Quan vas començar a escriure el llibre? Al cap d'un any o dos que m'havia passat el brot psicòtic, com a teràpia vaig començar a fer els meus escrits personals. Llavors els vaig deixar llegir a la Maria Lluïsa Vilaró, que és la prologuista del llibre, que és una amiga meva i és psicòloga familiar, i em va dir, si ho composessis una mica més, podries ajudar moltes persones que estan en la mateixa situació que tu i que ens creiem que som els únics que ens passa, i en realitat som moltíssima gent. Llavors, una vegada que ja el tenies una mica elaborat, vas decidir portar una editorial? Sí, i la primera editorial que la vaig portar em va dir que sí, que li interessava molt el tema, perquè és un llibre de vivències. Està encarat per una banda als malalts, perquè no ens sentim sols, que reconeixem que hi ha d'altres persones que han passat per uns moments difícils, però també els familiars i els cuidadors, perquè sàpiguin què passa pel cap d'un malalt mental en plena fase d'al·lucinacions, com ho viu, com varien els sentits i les percepcions, com de repent el món real, o anomenat així, deixa de tenir importància, i fas coses que tu vius amb moltíssima intensitat. Mercè, què te diuen la gent una vegada, sobretot la gent més propera a tu, que ha llegit el llibre i ha escoltat la història de la Marta, que així és com es titula la teva protagonista? A veure, m'han apoyat molt, moltíssima gent, i no s'imaginen el que passava pel meu cap mentre em veien reaccionar de la manera que jo reaccionava, perquè també el llibre consta una mica de 3 parts. La primera és la por i l'obsessió que tenia perquè els meus fills caiguin en el món de les drogues. La segona part és el brot psicòtic tal com lo vaig tenir i com lo recordo, i l'estada a l'hospital psiquiàtric, perquè vaig estar ingressada aquí a l'hospital psiquiàtric de Santa Maria, i després la lenta i progressiva recuperació i les eines que he anat fent servir, que a mi m'han ajudat molt.
Utilitzes un llenguatge molt tècnic a l'hora d'explicar les coses? No, a veure, per escriure el llibre és com si féssim una conversa, com la conversa que estem tenint vostè i jo ara, no? Per fer un plan científic ja hi ha molt bons i molts professionals per fer-ho, però la vivència íntima d'una persona que ha passat un brot psicòtic em va semblar que era un punt de vista completament diferent dels llibres que jo m'havien arribat a les mans. La Mercè, ja ho dèiem al principi, és una dona inquieta. Des del 99 que li van diagnosticar l'esquizofrènia, ella ha escrit un llibre, fa un munt de pintures, ja ho he vist, farà una exposició properament la primera quinzena del mes de juliol a Balaguer, però també està dintre d'un club social i cultural, a més d'una associació, que és l'Associació Salut Mental de la Noguera. La gent de l'associació han llegit el llibre, els ha arribat a les mans? Sí, la gent de l'associació l'han llegit, alguns malalts l'han llegit, bueno, malalts, companys, l'han llegit, els hi ha agradat molt i inclús han fet comentaris al taller de català, l'hem traduït a trossos i hem fet comentaris i ens ha ajudat molt a conversar de les nostres coses íntimes, perquè aquest llibre jo despullo la meva ànima, explico el que em va passar realment i llavors dona peu a que les altres persones també obrin el seu cor. I a partir d'aquí ens explica aquestes intimitats, una cosa tan íntima en aquest cas i amb la tranquil·litat que us has explicat aquí, doncs suposo que a dintre del llibre molt més encara, no? Sí, és llenguatge molt senzill i molt planer. Què feu al Porxo? Mira, tenim una sèrie d'activitats, cada tarda ens reunim de les 4:30 fins a les 7:30. O sigui que avui t'hem robat una estona per estar amb ells. Avui m'estan veient des del Porxo i els hi dono molts ànims i molts recolzaments. Des d'aquí també els hi donem. Sí, els dilluns fem un taller de cuina, els dimarts fem català, els dimecres fem cinefòrum, els dijous fem gimnàstica i els divendres anem a fer un cafè per Balaguer i si hi ha alguna exposició o alguna cosa. Però bueno, l'important és que hem sapigut fer una colla d'amics i és una trobada com es trobarien persones que són amigues de tota la vida, perquè com que ens hem explicat i ens reconeixem el més íntim que hem passat, per això estem molt unides. A més, vosaltres teniu una escola de família. Sí. Què feu? L'escola de família serveix perquè els familiars dels malalts mentals es trobin i parlin de les seves coses i així vegin que no és tan difícil sobreportar la malaltia, perquè aquestes malalties, a part de que pateix el malalt, pateix tota la família. Perquè, per una banda, si ens protegeixen massa, caiem en l'error de que ens abandonem nosaltres mateixos. I si ens donen una exigència massa gran, llavors ens pot vindre un atac d'angoixa. I trobar l'equilibri aquest per tractar els malalts és una mica complicat. I llavors aquí els tallers de família es fiquen d'acord, hi ha una psicòloga molt maja que els ajuda a fer entendre tota aquesta realitat. Clar, i sobretot per la família, que no deu ser fàcil, en aquest cas els teus fills, que van ser en aquest cas la causa, si m'ho permets dir d'aquesta manera, no? D'aquesta angoixa que tu vas... La causa, més que els meus fills, era l'ambient que es vivia en aquell moment, que avui en dia la droga, per desgràcia, arriba a la canalla molt joveneta, i això angoixa a moltes mares, perquè vull dir, aquesta angoixa a vegades també ha sigut compartida i veus que les mares patim molt en aquest aspecte. I amb d'altres. I amb d'altres també. Sí, però aquest aspecte potser perquè no l'havíem conegut, almenys de tan jovenets, i això és una lluita que s'ha de tenir avui dia en aquest món. Presentaràs el llibre el dia 10 de juliol a Balaguer. Sí. Que estàs nerviosa de fer-ho a la teva comarca? No, perquè ja porto diverses presentacions. Ja portes aquí una mica d'experiència. Sí, ja l'he presentat a Pons, que és el meu poble. Aquest sí que ja era paraules majos mayores, no? Sí, i l'he presentat a Castelló de la Plana també, a Vilobí d'Onyar, a Vic, a Cervera,
vull dir, ja porto diverses presentacions i el que faig és vaig acompanyada de la Maria Lluïsa Vila, que és una terapeuta familiar, que ho explica d'una manera tan plana i tan senzilla que és com si vos expliqués un conte, i llavors ja em sento recolzada. Mercè, moltíssimes gràcies per haver vingut avui al Cafeïna, t'ho agraeixo moltíssim. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Per presentar-nos aquest llibre, un llibre que molt aviat en veurà la llum la tercera edició, Esquizofrènia, locura o realitat. Doncs aquesta va ser l'experiència, en aquest cas de la Mercè, la seva protagonista, la Marta, que és la que realment viu aquesta aventura, si m'ho permets dir d'alguna manera, i que d'una manera molt simple, molt real, has vingut avui a presentar-ho i amb molta naturalitat, que això també s'agraeix moltíssim. Moltes gràcies. Mercè, moltíssima sort. Mira, veus, i al darrere del llibre hi ha algunes de les pintures. És veritat. De les que surten al MySpace. Al MySpace. Si teniu algun dubte, de veritat, MySpace, fiqueu el nom de myspace.com/Mercè Torrentaller, m'ha costat, Torrentaller, i a partir d'aquí doncs podeu descobrir una mica l'art d'aquesta dona, doncs que ha potenciat molt aquesta virtut, i en aquest cas ho podeu veure plasmat a les seves pintures. I la primera quinzena del mes de juliol a Balaguer, i el dia 10 la presentació del llibre. Gràcies, Mercè. Moltes gràcies a vosaltres. Posem el punt i final al nostre programa. Demà tornem amb moltes més coses, amb l'animació al carrer que es presentaran Caixa Fòrum. Tindrem també algun que altre vídeo per explicar-nos com ens hem de ficar estupendos durant aquests dies al Centre d'Estètica Rame. Vindrà la Pilar Ribes per explicar-nos també coses que tenen a veure amb l'actualitat i el món de la sexualitat. I alguna que altra cosa, però això serà demà.